Escolta, abans d'anar-te'n, dis-me quin número de mòbil tens. Espera un moment. És el 689 651 716. Un moment. Me'l pots repetir, per favor? Més a poc. 6 8 9 6 5 1 7 1 6. Ara sí. I quin correu electrònic tens? Apunta. larissapodoros@gmail.com. Perdona, Larissa què? Poderós, Què significa poderós en valencià? viatgera. I com s'escriu? S'escriu PODOROZH. I Larissa com s'escriu? S'escriu LARISSA. larissapoderós@gmail.com. Ja està. Gràcies.